Vale. ¿Alguien tiene inconveniente si hablo en catalán porque me expreso mejor? ¿No? Vale. Bé, per començar, dir que el problema de l'educació no és un problema només d'aquells pares i mares que tenen els nens a l'escola. El problema de l'educació és bàsicament un problema social que ens ateny a tots, perquè l'escola no serveix només perquè els nens i les nenes estiguin ocupats i aprenguin, sinó que l'educació serveix també per igualar les oportunitats, per compensar les desigualtats socials i també per crear ideologia. Ideologia no és el mateix ensenyar una cosa que ensenyar una altra, no és el mateix que els joves surtin de l'escola amb ganes de conèixer què és el que està passant, amb què s'han d'implicar, per què hi ha opressió, per què hi ha explotació, per què hi ha rics, per què hi ha pobres, què s'hauria de fer, que no que surtin pensant que l'únic que han de fer és competir amb els companys i companyes, ser molt individualistes i guanyar molts diners trepitjant a tothom. Això és una qüestió que jo penso que és molt important tenir clar, que l'educació forma part de la societat tota i sobretot és bàsicament important per a les classes populars que no tenen un estatus en el moment en què neixen. L'educació és, o pot ser, o podria, o hauria de ser com a mínim un pont per igualar aquestes desigualtats que tenen els nens i nenes quan neixen, depèn de si neixen en una família amb més recursos o amb menys recursos. Bé, dit això, jo penso que ja estem en un moment molt important perquè estem patint l'atac que jo conec des que fa molts anys que estic a l'educació, l'atac més greu a l'educació pública que hem patit des de la transició. Mireu, en aquest país, en la transició, havíem arribat a tenir una escola pública de qualitat, una escola pública que donava cabida a tothom, fos ric, fos pobre, fos immigrant, fos d'aquí, fos d'allà, amb una escola pública que va fer possible que aquells fills i filles que volien, perquè no és obligació tampoc, però aquells fills i filles que volien anar a la universitat i poguessin anar, és la primera generació que això va ser possible, i això va ser possible gràcies a una escola pública potent, amb recursos i amb possibilitat d'una bona educació. Bé, això és el que s'està encarregant en aquests moments. En aquests moments tenim una mena d'avalanxa en la qual el neoliberalisme ha arribat també a l'educació. I què vol el neoliberalisme de l'educació? Vol unes quantes coses molt terribles que aquí en el nostre país ja s'estan tirant endavant. El que vol bàsicament és posar l'educació no al servei de les persones, no al servei de la igualtat d'oportunitats, sinó l'educació al servei del capital i al servei de les empreses. I això vol dir unes quantes coses. Primera, privatitzar al màxim possible. Es tracta de que si l'educació està en mans de l'Estat, ningú pot fer negoci amb l'educació. Si l'educació es privatitza, empreses de tot tipus poden fer benefici, poden fer negocis amb l'educació. Per tant, es tracta de privatitzar tot allò que sigui possible perquè les empreses privades puguin fer negoci. I què vol dir això? Vol dir concerts educatius, o sigui, escoles privades finançades amb fons públics, però que funcionen com a privades. Això vol dir externalitzacions de tots aquells serveis que estan a costat de l'educació, els menjadors, el transport escolar, la internet, el repàs escolar, la universitat, tot això cada vegada més està en mans d'empreses privades que fan negoci amb aquestes coses que són cabdals i que són bàsiques per a l'educació. Tot això va acompanyat, evidentment, d'una disminució de la despesa pública. Es tracta que els diners públics no vagin a l'educació, que els diners públics vagin a afavorir aquests interessos privats. I fixeu-vos que la mitjana europea del PIB, o sigui, la quantitat de diners, del percentatge de diners que es dedica a educació, la mitjana de la Unió Europea està en un 6%. Sabeu a quan està Catalunya? No arriba al 2,5%. És una vergonya que
que en un país que a més vol ser lliure i preciós no dediqui a l'educació una quantitat de diners igual que Perú o que Laos. Estem a la cua de la inversió en educació. Però no només estem a la cua de la cua, sinó que d'aquesta poca inversió a sobre, 55 milions s'estan donant als centres privats concertats, només en els de l'Opus 30 milions de diners van a les escoles de l'Opus, que són 16 només, escoles que segreguen, que només hi pot anar la gent rica i a sobre reben tota aquesta quantitat de diners públics. L'altra qüestió és la precarització laboral, que és això que els mestres tinguin un bon sou i tinguin unes bones condicions. Es tracta que cada vegada siguin més precaris, que cada vegada cobrin menys, que cada vegada tinguin contractes més petits. En aquests moments hi tenim contractes d'un terç, un quart de jornada, o sigui, mestres que treballen poquíssim, que cobren poquíssim, n'hi ha que els hi surt més carn a treballar perquè han d'agafar el tren que no pas el que cobren a final de mes. Tenim a la universitat professors universitaris que teòricament formaran els nostres joves que estan cobrant 400 euros al mes. Professors universitaris que cobren 400 euros al mes. Això és un deteriorament, evidentment, d'allò que significa l'educació. També hem retrocedit en democràcia. En els centres públics, a les escoles, en els instituts, hi havia una organització molt democràtica, participaven tots els mestres, es posaven d'acord, es coordinaven, les famílies podien participar, al barri, etc. Això també ens ho estan manllevant, això també ens ho estan prenent, perquè cada vegada més estan donant un poder molt gran a les direccions que deixen de ser coordinadors pedagògics, que és el que ha de ser un director d'una escola, per passar a ser els guardians d'allò que mana l'administració, o sigui, d'alguna manera a controlar i a fer complir sense que ningú es reboti ni ningú protesti. Cada vegada més els directors elegeixen a dit als mestres, que és una manera de tenir-los collats i és una manera que si no fas el que jo et dic o com facis la vaga, l'any que ve no tindràs un lloc de treball. Això no havia passat mai i està passant ja actualment. Finalment, el que es tracta és de no només de privatitzar, sinó d'allò que s'ensenya a l'educació també estigui al servei d'aquest sistema, de les empreses i dels bancs i del món financer. Què vol dir això? Que cada vegada s'ensenya menys filosofia, que cada vegada s'ensenya menys visual i plàstica, s'ensenya menys música, s'ensenya menys totes aquelles qüestions que serveixen per pensar, totes aquelles qüestions que serveixen per tenir un esperit crític. I, en canvi, cada vegada més en els nanos se'ls fa una cosa que se'n diu educació financera, que vol dir que els bancs o empleats dels bancs van a les escoles a fer propaganda de què són els bancs, de com s'han de fer una hipoteca, de com s'han de fer un seguro privat de pensions perquè els expliquen que no arribaran les pensions públiques. O sigui, una cosa terrible que el Departament d'Ensenyament ha permès. O sigui, el Departament d'Ensenyament ha fet un acord amb els bancs perquè vagin a les escoles a explicar-los això. Hi ha una altra assignatura que és nova també, que es diu emprenedoria. O sigui, ara tots els nens i nenes, tots els nois i noies seran emprenedors. Què vol dir això? Que seran precaris, que seran autònoms. Autònoms vol dir que no tindran ni contracte laboral, ni seguro d'atur, ni pensió futura, ni res que s'hi assembli. Quan es posaran malalts no cobraran. Això és el que estan ensenyant en els centres educatius. O sigui, no només és com i on s'ensenya, sinó el que s'ensenya. Bé, això seria una mica el que el neoliberalisme està intentant imposar. Com s'està fent aquí? Aquí s'està fent a partir de les lleis i amb l'excusa de la crisi amb les retallades. Les lleis, la primera llei és la LEC. La LEC és l'actual llei catalana, una llei que per desgràcia va fer el tripartit, o sigui que se suposava que era el més d'esquerres que teníem, però que és la primera llei neoliberal en temes d'educació. La LEC obre la porta, és la primera llei que posa en igualtat de condicions als centres públics i als centres privats concertats.
Això vol dir que si no hi ha una plaça pública no passa res, t'envien a un centre privat concertat, que a més et faran pagar quotes, que si no les pagues et marginaran el teu nen, etc. La LEC obre aquesta porta, obre la porta a aquestes direccions no democràtiques, obre la porta que es puguin tancar escoles públiques i continuar amb escoles concertades, és la que obre la porta a que es donin els concerts a centres que s'agreguen per sexe, com és les de l'Opus Dei, etc. I les retallades són la segona part que fa possible que tot això sigui real. Amb l'excusa de les retallades el que han fet és reduir aquest pressupost d'educació, que ja era molt minso, reduir-lo cada vegada més. De fet, Catalunya ha reduït un 16% el seu pressupost d'educació, mentre que la mitjana de l'estat espanyol és d'un 14% i la de la Unió Europea, que també està en crisi, un 3%. O sigui, a sobre som aquells que més hem reduït Catalunya, tant de la resta de l'estat com de la Unió Europea. I a més, amb què s'han reduït? On s'han fet les retallades? Les retallades s'han fet amb totes aquelles coses que afecten bàsicament els nanos amb més dificultats, sigui per origen social, sigui perquè són immigrants, sigui perquè els hi costa més, el que sigui. Què és on han retallat més? Han retallat bàsicament amb un augment de les hores lectives del professorat. Això vol dir menys professors. En aquest moment es calcula que només per estar igual que l'any 2010 farien falta més de 6.000 professors. Què vol dir això? Vol dir que amb menys professors s'atén més quantitat d'alumnes. Evidentment no és el mateix tenir 15, tenir 20 o tenir 45 alumnes a l'aula. Ja es veu que aquells que tenen més dificultats, si tens 45 no els hi pots fer cas, no hi ha manera de poder-los fer cas. Per tant, aquells que tenen més dificultats, quan s'augmenta el número d'alumnes, s'augmenta també la impossibilitat de fer-los cas. Llavors, les dues coses, augment d'hores lectives que no dona temps ni de preparar més, ni de corregir bé, ni de fer més activitats, etc. I més alumnes per aula són les dues qüestions que han fet possible que es reduís el nombre de professorat i, per tant, que reduís també l'atenció que tu pots donar, la bona atenció que es mereixen tots els alumnes i aquells que tenen més dificultats. S'ha reduït, s'ha retallat amb tot allò que té a veure amb les aules d'acollida, per exemple, pels immigrants, amb les classes de reforç, amb els desdoblaments, tot allò que afavoria que els nanos que tenien més dificultats poguessin tirar endavant. I, evidentment, amb unes pitjors laborals pel propi professorat. Es calcula que en el 2010 el que es dedicava per alumne a l'any eren 3.534, el 2010, En aquest moment no arribem al 3.070. O sigui, s'ha reduït d'una manera molt important tot allò que es dedicava. I al mateix temps es continuen donant tots els diners als concerts. De la partida d'educació del Departament d'Educació, l'única partida que no ha disminuït és allò que es donen als centres privats concertats, l'única que no ha disminuït. Bé, davant de tot això, que és una mica el panorama del que tenim, quines són les lluites, perquè jo penso que això és molt important. La comunitat educativa s'ha organitzat, no només els mestres, no només els sindicats, sinó també els pares i mares, sinó també els barris. Hi ha barris que es mobilitzen perquè no els hi tanquin l'escola, hi ha barris que es mobilitzen perquè volen una guarderia pública, hi ha barris que es mobilitzen perquè volen una aula d'acollida. La veritat és que es comença a arribar a que tothom es faci seva la preocupació per l'educació, que és el que jo deia al començament. Però tot i així encara estem bastant lluny. Vam fer quan va començar la LEC, aquesta llei que devia ser per allà el 2008, també es va aprovar el 2008, vam fer 4 vagues a l'ensenyament en contra d'aquesta llei. No ho vam aconseguir, que es tirés enrere la llei. No vam aconseguir que la gent
es creiés que aquesta llei anava a fer tot el que realment ha fet. Quan ho explicàvem ens deien que no era possible, que el tripartit no podia fer una llei que portés a tot això. Jo no sé si ells es pensaven que no ho portaria o ja ho sabien, m'és igual, la qüestió és que en la lletra de la llei obria les portes a tot això. I ara que governa la dreta s'agafa a aquesta llei per dir això, la llei ho permet i per tant ho tiro endavant. A part d'això s'ha creat el que és les assemblees grogues. Les assemblees grogues és un intent d'organitzar no només el professorat, no només les reivindicacions des dels sindicats de mestres, sinó també de fer accions conjuntes, reunions conjuntes amb els pares i mares, amb el barri, amb els estudiants i amb els mestres i amb tots aquells professionals de l'educació. És el que se'n diu la marea groga o l'assemblea groga, que també a molts llocs existeix. No sé si aquí hi ha assemblea groga, però en tot cas és un altre àmbit que hem aconseguit ampliar i que no quedés només a mans dels sindicats reivindicant les condicions laborals. I en aquest moment estem en un moment molt important, com tots sabeu, s'estan discutint els pressupostos. En aquests pressupostos, evidentment, no es reverteix res de tot això que s'està dient i els sindicats, tots els sindicats, han convocat una vaga pel dia 9, el dia 9 de febrer. El dia 9 de febrer hi ha una convocatòria de vaga de tot l'ensenyament, a la qual demanem que tothom hi doni suport. Hi haurà també una manifestació al migdia. I és molt important saber que el que es demana no és impossible, perquè aquest és el xantatge que ens estan fent. El que ens estan dient és que no podem demanar això perquè no hi ha diners. No és veritat, sí que hi ha diners. També és veritat que en aquests pressupostos no s'han atrevit a fer pagar més impostos en els més rics i s'han carregat Convergència i Unió i Esquerra Republicana, o sigui, Junts pel Sí, els que manen, vaja, han decidit que no apujaven cap mena d'impost. Clar, com menys impostos posen, i sobretot menys impostos els que en tenen més, menys diners hi ha. Llavors resulta que no hi ha diners quan es demana per l'escola pública o per la salut o per les pensions, etc. Bé, en tot cas, sabíeu que en principi aquesta vaga es demana al mínim, no pas tot això que jo us he dit que han tirat enrere, o sigui, no es demana arribar a aquest 6%, que seria el que fins i tot marca la llei. L'únic que es demana són tres coses bàsiques. La primera és que redueixi el nombre d'hores lectives. Fixeu-vos, només que tornéssim a les mateixes hores lectives que hi havia abans de la crisi, hi haurien 6.000 professors més que podrien entrar a treballar. Això no només seria bo pels alumnes, seria bo pels profes que ara hi són, però també seria bo pels futurs professors que podrien trobar una feina. Per tant, l'únic que es demana és que es torni a les mateixes hores lectives que hi havia abans. Es demana que les substitucions vinguin el primer dia, no sé si ho sabeu, però això és un altre greu problema. O sigui, quan un mestre es posa malalt, arriba el substitut a cap de 7 dies, de 10 dies, de 12 dies, la qual cosa vol dir que hi ha una classe sencera que es queda sense mestre i que els altres l'han de cobrir, que han de deixar el que estan fent per fer aquella classe, amb la qual cosa, evidentment, es deteriora la qualitat de l'educació. Bé, dir només que jo penso que malgrat ens estan dient que aquesta vaga és una vaga contra la independència, és una vaga perquè volem que els pressupostos no s'aprovin i que llavors el que farem és posar pals a la roda en el procés de la independència, etc. Jo el que vull dir molt clar, i penso que tots estem d'acord, que tant si hi ha independència com si no n'hi ha, aquest país es mereix una escola pública on totes les classes populars puguin tenir aquella educació que es mereixen i puguin arribar a estudiar tot allò que realment es mereixen. I no solament això, sinó que podem tornar a tenir una escola pública que sigui democràtica, que tingui tots els recursos i que ensenyi als nostres joves a entendre la realitat i a tenir ganes de canviar-la, no només a competir i a fer-se emprenedors o autònoms.
que l'educació és el futur i que cal, evidentment, recolzar entre tots i totes perquè és una qüestió de totes. Gràcies.